Càritas Pla de l'Estany ha traslladat l'últim servei que encara quedava a l'antic edifici de la Providència. Aquest dilluns al matí, els voluntaris de l'entitat han estat treballant per buidar el local que ocupaven i portar tot el material uns números més avall al mateix carrer de la Muralla. Tot i que durant tot l'any passat, Càritas va estar buscant algun local en el que no haguessin de pagar un lloguer. Finalment han llogat el local cantoner del carrer de la Muralla, on abans s'hi havia instal·lat el Casal Popular Independentista. La vicepresidenta de l'entitat, Núria Carreras, assegura que amb aquest nou espai es podrà dignificar més aquest servei. A més, al ser més ampli, es podran fer millor els diferents tallers que es programen dins l'espai amb cor del Rober. És molt important per nosaltres haver trobat aquest espai tan gran, a més cèntric, perquè bé, això és el Rober de Càritas, és un lloc de trobada també per moltes persones. Tenim, a part de l'exposició del Rober i de l'entrega social, doncs tenim l'espai amb cor, que són tallers per a aquestes persones que venen aquí, que fan entre voluntàries i participants i que doncs tracten del reciclatge de la roba, a vegades fan, jo que sé, bosses, altre tipus de coses. El president de Càritas Pla de l'Estany, Josep Capdevila, ha recordat que el trasllat de serveis ja va començar l'estiu de 2022, quan es van portar els serveis educatius als locals parroquials del barri de Sant Pere, on continuen funcionant amb èxit. Estem contents, molt contents d'estar a Sant Pere, perquè doncs, la majoria de nens han passat a fer un grau de formació professional, i això recordo sempre que de la pobresa només se surt amb estudis, estem orgullosos, i ara, avui, doncs, el trasllat. El Rober de Càritas atén una seixantena de famílies derivades de serveis socials, però també és obert a tota la ciutadania interessada en comprar roba de segona mà i ajudar així al projecte social de l'entitat. A banda de roba, també s'hi poden trobar complements, calçat, bijuteria, parament i tèxtil de la llar i productes de puericultura, entre d'altres. Està previst que el nou Rober de Càritas s'inauguri a mitjans del mes vinent.